així, que pots fotre un botinasso, tirar. Oh, papa, mira. Està molt glaçat, però bueno, intentaré fer-ho bé. Bé, vull patinar una mica, però bé. Les millors no, però intentaré no quedar per la meitat. Calla, pedal! Ara he fet la zona 4 amb 2 peus. Bueno, són bastants difícils, mullades, i bueno, es poden fer. Sí, les zones patinen i és difícil. Molt moll tot, rellisca molt. Bueno, per ser la primera estic satisfet, 3 peus. Estan bé, però bueno, es podran treure. Bueno, és molta força i nens com la meva edat no en tenen gaire. Per començar a pujar aquesta patina una mica i la baixada és molt xunga, hi ha moltes pedres. Sí, cada cop són més difícils i més llargues sobretot i s'ha d'apretar molt. Me hubiese gustado que me hubiese tocado una zona más fácil, porque para empezar me gusta hacer zonas fáciles. Potser m'ha faltat una miqueta escalfar una miqueta més, però sí, estava bé la zona. Creo que nos ha tocado la más difícil para empezar, pero bueno, está bien, así espabilamos de repente. Ja m'ha agradat perquè no hi havia molts tirons i per començar anava bé. La zona que m'ha tocat era difícil, però podia haver tocat una millor, però ja m'està bé. Bueno, al principio he empezado bien, pero luego cuando he llegado a este paso de aquí he tirado y me ha dado de pedal y he hecho un 5. És la primera competició que faig en 2 minuts i encara trobo que m'ha faltat bastant de temps. Per mi és millor perquè
diguéssim que tens més temps en general, l'únic que tens 2 minuts i per cada 2 segons de més pots un peu més. I és millor fer això que no pas que se t'acabi el temps i tindre un 5. S'ha de dir que totes avui estan bastant difícils i respecte al temps has d'anar molt decidit amb tots els passos. De moment bé, però a la segona zona ja he trencat cadena i ara l'estem arreglant. Són llarguetes amb el temps de 2 minuts, però bé. Un nivel bastante adecuado para ser la Copa de Zona, está súper bien. Zones molt complicades i molt llargues. Però el trial ha estat divertit. Bueno, la primera volta he fet cagades tontes i diversos 5 i bueno, la segona volta ho he sabut millorar i em quedo amb un 6. Nota baixa, un 6 anat bé. Un 7, per exemple. Un 2. Avui em posaria un 8. Bueno, avui em posaria un 7 i mig tirant a 8 perquè l'he vist molt bé i amb moltes ganes de fer-ho. Un 8. O un 7 i mig, no sé. Avui un 6, hem estat justets. Avui un 4 perquè ho he fet molt malament. Un 4. Un 3 perquè no m'ha sortit res bé. Un 8. M'ha anat bé avui, he pogut guanyar, les zones estaven bé, es podien fer però eren molt llargues i hi havia salts molt alts. He faltat una prova, però de moment a la general no sé com vaig, però suposo que estic pel podi per allà i ha estat bé avui. Aquest Folguerola sempre és maco. Avui m'ha anat molt bé, sí que eren més llargues, sobretot eren molt més selectives que l'última prova, que allà sí que eren més curtes. I bé, estaven bé, es podien treure totes, podien fer zeros i molt contenta pel meu resultat. Estaba bastante nervioso al empezar. Sí, la primera del año, además la misma que el año pasado. Y bueno, arrancando más poco a poco que el año pasado. El año pasado iba muy fuerte, muy pronto, y ahora me lo estoy tomando con un poco más de filosofía. Y bueno, contento, he hecho una buena carrera, 5 fallos tontos, pero bueno, son parte del juego y está bien comenzar que no sea todo perfecto. Simplemente hay que adecuar a lo mejor alguna zona un poco más, pero bueno, también creo que a nosotros sacrificamos un pelín, pero para el público es mucho más dinámico. Porque quieras que en esos 30 segundos a veces yo mismo, que soy un piloto súper lento, lo tomamos con mucha filosofía, aunque la zona sea lenta. Entonces ahora le da un poco más de ritmo a la zona. A ver, en alguna te tienes que apretar, pero bueno, además ahora tengo entendido que las Copas del Mundo van a ser así, o sea que perfecto para acostumbrarnos. Muy bien también el que no sea 5 a final de los 2 minutos, que haya la penalización por tiempo, cada 10 segundos, eso está muy bien, porque así es un poco más justo. Pero si fuera 5 no sería tan justo.